El Miguel i el Joaquín són els últims cavallers d'un regne que s'està esvaint, i en són també els hereus legítims de les sagrades i antigues tradicions. Ells eren els guardians de la mel més pura que rajava de la natura, regal de les princeses més formoses del bosc, les abelles. Coneixedors de la sàvia cultura de la pagesia, la Mare Terra els oferia tants fruits com en necessitaven. Eren experts a predir el temps per les aromes que transportava el vent. Conduïen, magistralment, els seus exèrcits xiulant sons que havien après de les veus dels seus amics, els barrancs i les valls. Sabien interpretar el ritme de les estacions, perquè vivien en harmonia amb la natura. Eren molt rics, perquè no necessitaven gaires coses. Tan sols amb les ganyotes i els somriures que els oferia cada albada en tenien prou. Eren feliços. Al llarg de la tarda, ens hem atansat a les envistes de les esquerpes i punxegudes puntes del blau i a la faixa boscosa de les sobergues coves roges, en una de les quals, potser la més xicoteta, dorm un son etern el bassi de fusta que el Miguel va cisellar amb les pròpies mans. El sol fa les últimes alenades. Se'ns acaba el temps. Ens n'hauríem d'anar. Abans, però, vull fer una última mirada a la Franqueta. Pregunto quantes nevades podran suportar encara les atrotinades bigues de melis. Quantes ventades resistiran les estropellades teules. Sé del cert que no sóc amo de res, ni de la meua pròpia vida, ni del temps que visc, que se m'escola pels poros dels palmells. Sé que estic de pas en aquest paradís de ficció i que tot té un principi i també un final. No obstant això, em corroeixen pensaments que m'ataranten com una basarda grollera. I llavors necessito conservar les petjades d'avui, en presència del molt estimat Miguel, com a record indeleble que ni els trons ni els llamps de la vida el puguen esborrar, perquè m'empaita també la incertesa del temps avenidor. Parirà la primavera un altre maig? Solcaran el proper estiu les saboroses aigües del port per la llera dels estrets? I a la tardor es tornaran a despullar els boscos? Veuran els ullets de la Franqueta com ploren els àngels de les nits del pròxim hivern, volvetes nívies?